Hola, en aquest vídeo anem a veure com utilitzaríem els patrons circulars per tal de treballar o realitzar figures en disseny geomètric. Per tal de fer-ho, partim d'aquest bloc que ja tenim preparat, en el que dibuixem un cuboid i hem creat una variable que en aquest cas són els costats que volem que tingui la figura geomètrica i que correspon a 5. En aquest cas està posat el valor a 5. Llavors, per tal de fer-ho de manera coherent, hem de fer que la repetició serà 5 vegades, perquè volem fer en aquest cas un pentàgon, i també hem de vigilar que la rotació sigui dividit per aquesta variable, que en aquest cas és 5, i d'aquesta manera ens dona la figura. Si ara aquí hi posem un altre bucle, dins del primer i afegim un segon bucle, veurem que no passa res perquè realment estem dibuixant 5 vegades damunt del mateix, però si hi posem que abans de que s'executi el bucle hi hagi un increment en l'escala i en el color, llavors, i també hi afegim una petita rotació de 15 graus en l'eix de la Z, llavors veiem que ja es genera un patró circular que podria ser algun adorn, algun clauer, etc.